Perquè estem en una època de recessió, la mateixa Comunitat Econòmica Europea ha començat a llançar el kit digital, que són unes ajudes europees a fons perdut. M'agradaria proposar-te una jornada amb la que nosaltres fem el que és l'explicació del kit digital i enfocat de cara a aconseguir més clients i m'ofereixo per fer aquesta jornada de forma gratuïta per tots vosaltres. He col·laborat amb Accelera Pime i amb moltes entitats diferents. Tinc un client que és una pastisseria de barri de Barcelona que en l'època del Covid, en la que autònoms i pimes van patir moltíssim, va sortir superreforçada gràcies al posicionament web. Què és el que li va passar? Pues la gent buscava a Google mones de xocolata o mones de xocolata, apareixia ell el primer i llavors va vendre totes les mones de xocolata que vulgui més. El que proposo és utilitzar el kit digital, que és aquesta subvenció a fons perdut, per realment i nosaltres ajudem a fer tots els tràmits. D'aquesta manera els autònoms i pimes del vostre teixit productiu poden ser més productius, poden aconseguir més clients i més ventes. Això és el que es guanya amb un bon posicionament. Jo soc Antoni Viada, d'Innova, porto des de l'any 1999 ajudant a les empreses a digitalitzar-se, com a través del posicionament cercadors, i tenim fins algun client que porta 21 anys amb nosaltres. O sigui que cuidem els clients i ens agrada fer-los créixer. O sigui que quedo a la vostra disposició per establir un dia i una hora per tal d'ajudar a fer veure el teixit productiu, als autònoms i pimes, les oportunitats que hi ha amb el kit digital i que vegin que hi ha aquesta alternativa, que la poden utilitzar i la poden utilitzar al seu favor, ja que és la primera vegada que veig una subvenció a fons perdut que realment ajuda d'una manera tan directa al teixit productiu o comercial que és el nostre, no? El nostre teixit familiar. Doncs quedo a la vostra disposició per fer aquesta jornada i ja em direu. Vinga, fins ara. Gràcies.